Bona tarda, avui us informem des de diferents punts de la Ribera d'Ebre on les precipitacions que han caigut s'han convertit en neu i han deixat els paisatges que veiem a continuació. Encara ara diferents municipis de la Ribera d'Ebre hi queda neu des d'aquesta matinada i que comença a veure's caure la neu que ha deixat gruixos de més de 5 centímetres a les cotes més altes de la comarca. Fins a les 12 o la 1 del migdia s'ha precipitat aquesta neu que s'ha palpat a la mateixa línia de la mar, a cota zero. A partir del migdia ha sigut quan ha entrat aquest fort vent serè del nord-est que s'han portat els núvols i les precipitacions ràpidament. Aquesta vegada porta de cua una onada de fred que ens deixarà i deixarà totes les poblacions a temperatures de per sota dels 0 graus. I ara anem a veure la previsió per als propers dies. I generalment demà hi haurà ja poques precipitacions, ja que majoritàriament a tota la comarca no hi haurà gairebé cap núvol. Sembla ser que algun sí que quedarà, pernotarà aquí a la comarca, però pocs núvols seran els que ja estiran aquí. El que sí que se farà notar seran les temperatures que en alguns municipis seran per sota dels 0 graus a la mateixa comarca i s'estima que sigui de 6 graus, que caldrà veure que cada municipi variarà aquesta temperatura. El que sí que també caldrà veure és que si aquesta nit continua alguna petita precipitació, les carreteres poden veure's afectades amb la congelació, tot i que sabem que ja estan preparades, ja des de primera hora del matí funcionen diferents tipus de llevadores de neu i també les màquines que tiren, els camions que tiren la sal. Pel divendres, la temperatura mínima és de menys 5 graus a diferents punts de la Ribera d'Ebre i concretament a Móra la Nova. Tot i que no s'espera cap núvol i cap precipitació. Com veiem, generalment s'espera sol, però aquest sol surt darrere d'una capa d'un fred polar que esperem que no duri gaire temps, perquè sí que cal destacar i per notar que al cap de setmana no hi haurà cap novetat important per al moment, tot i que sí que hi haurà temperatures que continuaran baixant i no s'espera cap precipitació, tot i que per notaran aquestes baixes temperatures que, en qualsevol cas, si es tornés a vindre algun núvol aquí a les comarques, a la comarca de la Ribera d'Ebre, podria tornar a caure la precipitació en forma de neu. Roger Font, Ribera Televisió, Tivissa.